Doncs vaig triar aquesta carrera perquè des de ben petita volia conèixer de com es produïen els aliments i a més de tots els reptes que suposa, com és la sostenibilitat de la producció alimentícia, la seguretat alimentària durant la producció i el que seria el benestar i la salut de les persones. Aquest grau va dirigit als estudiants que tenen una vocació relacionada amb la societat i la sostenibilitat, ja que ells seran els responsables que realitzaran els aliments del futur, no només aquests aliments, sinó que també seran els que dissenyaran i dimensionaran els processos que industrialitzaran tots els avenços de la indústria biotecnològica. Els estudis de bioprocessos alimentaris són els únics de tot l'Estat que et permetran formar-te per liderar els avenços en biotecnologia i alimentació a escala industrial. El programa que ofereix la nostra universitat, la Universitat Rovira i Virgili, és l'òptim per a treballar en indústries alimentàries per portar l'alimentació a escala industrial, tenint en compte la seguretat, la qualitat i la sostenibilitat. A més, com a enginyera o enginyer de bioprocessos alimentaris, també tens la capacitat de dissenyar la producció a escala industrial de la innovació biotecnològica. El grau d'enginyeria de bioprocessos té una duració de 4 cursos. Una vegada finalitzeu, teniu les atribucions professionals d'un enginyer tècnic. El nostre pla d'estudis presenta el gran avantatge de que si planifiqueu que voleu acabar treballant en la indústria des del principi, podeu tenir una titulació de 3 anys que s'anomena grau en tècniques de bioprocessos alimentaris. La indústria alimentària és un dels sectors productius més importants de Catalunya, ja que ofereix milers d'oportunitats per als professionals. I a més, representa molts de reptes, ja que combina els projectes territorials amb les iniciatives internacionals. A més de que cada any hi ha més inversió en el desenvolupament biotecnològic, el que ofereix un ampli ventall d'oportunitats per als enginyers de bioprocessos. Em sento molt afortunada perquè ara mateix estic treballant en un laboratori europeu amb més de 20 filials en tota Europa, que el tinc molt a prop de casa meva i que em dona l'oportunitat de poder treballar tant a nivell local com a la resta d'Europa. La URB té un model educatiu el qual no es basa només en els estudis de teoria i problemes, sinó que és tota una experiència i ens forma per entrar directament en el que seria l'àmbit professional. Des de primer ens fan realitzar treballs, que és crear aliments des de l'inici, el que ens relaciona directament amb aquest treball professional, i no solament això, sinó que els cursos més avançats es realitzen pràctiques a empreses del sector, amb les quals no només pots fer les pràctiques, sinó que en alguns casos també podries realitzar el teu treball de fi de grau basat en un problema real d'aquestes indústries. El grau d'enginyeria de bioprocessos alimentaris té un element diferenciació si ho comparem amb altres graus d'enginyeria convencionals. És que treballem en projectes oberts que es van desenvolupant durant tots els cursos universitaris. Tenim un projecte obert a primer, a segon i a tercer. Aleshores, treballeu en equip i podeu tindre diferents rols dins d'aquest equip, ja sigui de líder o de team member. I d'aquesta manera simulem un entorn professional que us trobareu en posterioritat i, per tant, ens assegurem que podeu arribar a tindre èxit professional. Thank you.